La caleta de la Lili. El riu del vell padrí. I... Carregada! Tot a punt per anar al mercat. Hola, Gavi, què has vist? Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Oh, ostres, mira, Gavi, és un llapis. Potser és per dibuixar una gran balena blava a alta mar? O potser és per fer passatemps. O potser és per escriure una postal. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi. Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Pugem a bord, capità Salat. Hola, hola, mariners. Avui ens farà servei l'almirall, Lili. Que potser hem de buscar un tresor pirata amagat a l'illa, capità Salat. Avui no, bonica. Hem d'anar a l'altra banda de l'illa i revisar les meves nanses de pesca, a veure si les veieu, mariners. Molt bé, capità. Oh, guaiteu aquell bosc. És enorme. No hi he estat mai allà, Salat. Doncs sí, Lili, és un bosc força gran. Un cop, quan encara era un cadellet, m'hi vaig perdre anant amb el vell gos padrí. I vas passar por, Salat? No em fa vergonya reconèixer-ho, Lili. Era molt fosc i se sentien uns sorolls molt I estranys. qui els feia, aquells sorolls estranys? No ho vaig saber mai. Però això tant se val. On són les meves nanses de pescar? Un mapa de la caleta del tronc. Això d'aquí és el cafè Escopinya. I aquí hi ha aquest bosc enorme. Però què és aquest cargol tan estrany d'aquí, Salat? Això és el gran remolí, Lili. Si caus en aquest remolí, comences a girar i a girar i a girar sense parar. Salat, em penso que hi acabem de caure, doncs. Tens raó, Lili. Agafeu-vos! Per totes les pagellides, el gran remolí ens ha enviat riu amunt, mariners! No has pres mal, oi, Lili? Estic bé, Salat, però on hem vingut a parar? Jo no hi he vist cap riu al mapa. Ai, som en ple bosc. Tenebrós! No pateixis, Salat, trobarem la manera de tornar. Però com? La vella de l'Ila està tota estripada. Ai, què ha estat això? Ho ha fet el vent, Salat. Ah, sí, esclar. A veure, què podem fer? La Dalila no pot navegar. Això em recorda una història que em va explicar un cop el vell gos padrí. Anava amb una vella barcassa per un riu de la selva i se li va espatllar el motor. Era a milles del poble més proper i no tenia cap esperança que el rescatessin. I què va fer? La va arrossegar. Allarga'm un cable, marinera. No trigarem, Lili. No hi ha cap motiu per espantar-se. No cal tenir por. Ai, què és una serp, allò? Però si només és una liana, Salat. Ah, sí, esclar. Tot bé fins ara. Cap fer estrany a la vista. Un cocodril! Però si només és un tronc que surt, Salat. Oh, i tant. No ho sé pas què em passa avui. És aquest bosc, sabeu? El bosc em posa els pèls de punta. Per què no cantem una cançó i així no pensaràs que som al bosc, Salat? Em sembla una gran idea, Lili. Oh, feu rotllana, mariners, que jo us vinc a explicar la història d'un gran capità que la nau va arrossegar. Tra-la-ri, tra-la-ra, tra-la-ri, tra-la-ra. Aviat sortirem d'aquesta gana. Tra-la-ri, tra-la-ra. A tu, els calamarsons! Ara hem encallat en un banc de sorra. I què faràs per desencallar-nos, Salat? Doncs començaré deixant d'amoïnar-me tant pel fet de ser aquí, enmig del bosc. Quin gos de mar espantat de que haver estat tots aquests anys. Quan penso que sentia brugit de fulles entre els matolls, i grunyids i esbufecs estranys. Salat? I el soroll d'algú que mastega. Sí, així era. Ai, I què vas fer quan vas sentir allò? amagar-me. Anem, Gavi! Espera'm que vinc, Salat!
Sembla gros! No pateixis, Lily, jo et protegiré. He combatut tempestes i he lluitat contra serps. Ensalat el gos de mar no recula davant de ningú. Ah, surt d'aquí dins! Però si acabo d'arribar! Mau, però si ets tu! Que heu vingut a buscar dents de lleó, també. Per això voleu que marxi? No, no passa res, bou. Ens pensàvem que eres... una altra cosa. Genial, perquè aquí es troben les millors dents de lleó. El bou padrí m'hi portava. El bou padrí et portava aquí al bosc, dius? Per què devies ser? En fi, ja he omplert el cistell. Ai, però ara hi ha un bon tros fins a casa. Em sembla que ens podem ajudar mútuament, bou. Estireu! Visca! Quan tornem haurem d'afegir aquest riu al mapa, Lily, a veure si recordem el lloc on posar-lo exactament. Oh, el meu tresor marí! Ja està, ja he dibuixat el riu al mapa. Bona feina, Lily, però el riu necessitarà un nom i com que tu l'has posat al mapa hauries de batejar-lo tu. Poso al nou riu del bosc el nom de Riu del Vell Padrí. Lily! Ja és hora de tornar a casa, ara. Au, va, Lily, no convé fer tard al mercat. Ja vinc, pare. Jo adoré el mapa. No fos cas que caiguéssim enmig del gran remolí. Com tu vulguis, filleta.